Bones a tots, estem aquí un dia més a Casa RAC. I bueno, avui hi ha una gentada aquí, com veus, això per una patera somali, a Overbooking. Però bé, primer de tot, presentar el meu camarada, com sempre, Joan Mateu RAC. Com està, Joan Mateu? Molt bé, aquí aguantant, resistint pel nord i passant molt de fred. Grande, Joan Mateu, grande. Molt guapa la gorra. Guapo. Bueno, avui tenim a la penya de Samovo, com una memòria de Samovo, i tenim en Joan Toni, d'esquerra a dreta, que avui, això no sé què pareix avui. Joan Toni, en Nau, en Joan Biel i en Joan Sebastià. Com estàs, Salvat? Bueno, molt bé. Tot molt bé. Molt bé. Encantat de ser aquí. Moltes gràcies per venir. Crec que no tindreu més Joans a Casa RAC a la vegada mai. No, Molt difícil. És a dir, tots els Joan de Mallorca reunits a 4 pantalles. Però, sobretot, avui volem fer una entrevista així un poc ràpida i que m'expliqueu un poc el que feis a Samovo i, bàsicament, jo crec que podem començar per demanar què és Samovo i com va començar. I, sobretot, si va començar a un sopar o a una trobada que on hi havia estupefaents. Alcohol. Va ser un vespre de... jo crec que això pot contestar. No hi havia estupefaents. Vull dir, l'inici va ser com en dues passes. Vull dir, primer vam anar un dia en el Foster Hollywood, vull dir, de Festival Park, que és un poc una merda, però de vegades un pot de fast food sempre ve de gust. I llavors érem un col·lega, en Pere Font i jo, que van tornar en tren cap a Sant Joan, i dins el tren van topar un home que, bé, és molt pesat. És un que mos coneixia d'institut i és d'aquesta gent que te comença a fer preguntes, imprenyar-te, i en Pere i jo van dir tu, aquí hem de treure qualque tema prou dens com per xerrar tu i jo i que aquest jove no mos molesti. I van dir tu, que te pareix si fem un festival de música? I van dir, vinga, dali. I així va ser la primera presa de contacte. Després, sí que la cosa va agafar forma a un dinar que també tornava a ser de Costelles. Vull dir, passa que aquestes eren més bones, no eren de Fosters. Sí, i això era un poc el tema. Un poc d'origen. Trobau que hem de donar les gràcies en el transport de les Illes Balears en el TIP és a dir, el TIP és la causa que existeixi a Samovo. Una de les causes, segur. Vull dir, perquè si fet sabia que hauria de fer, no hauria hagut temps de xerrar tant. Va de poc a poc, van tenir temps de fer tot el full de ruta allà dins. És a dir, la merda de transport públic de les Illes Balears és la causa que avui hi hagi un festivalarro com el Samovo. Moltes gràcies. Això li poden donar les gràcies al PP i al PSOE. Abans de continuar sobre Samovo, xerrar que aquest programa s'il·lusió seria en Joan Mateu, perquè en Joan Mateu està a Noruega, però fins ara ha xerrat de Samovo com si hagués estat. És a dir, no m'havia faltat dir quan va ploure, jo mai havia vist ploure tant, quan hi va haver els cotxes, quan han quedat fangats. I la solidaritat. Un poc més en Joan Mateu i que ha fet un diari de Samovo fora verinat. És el gran teòric. És el gran teòric de Samovo. Exacte. Jo penso que Samovo, ara això sonarà un poc atòpic, però ja ha passat a ser un festival i a crear comunitat. Vull dir, ja la gent estima Samovo. La gent no diu vaig a Samovo Fest, va a Samovo, saps? Com m'enteneu en això? És a dir, com vos ho agafau? Jo crec que nosaltres realment estem molt contents que sigui així. Jo, com a mínim jo per jo, m'agrada més a Samovo com a filosofia i com a moviment i no com a festival molt fet. Nosaltres som els primers que sempre diem Samovo i volen que sigui una forma de pensar una millor més. Digues, perdona, la filosofia. Hi ha los pitagóricos i los momeros. D'aquí 150 anys, a segon de batxiller, la selectivitat, trobaràs cartell de Samovo d'enguany. Anàlisis de test. No, però, fora bromes, és a dir, vosaltres, quan vareu concebre Samovo, vull dir, en el principi era gratuïta, i és a dir, ho vareu concebre com un festival com si fos per vosaltres, no? Jo això sempre he entès que és veure els artistes que vos agradaria veure vosaltres, no? Sí, totalment. Perdó. Ja. Al principi Samovo, la primera Samovo de totes que varen fer, la varen concebre els 4 dobbers que havien fet amb el nostre grup de música
I era perquè volien, varen dir, com si este grup d'amics diu, fem un festival. Vinga, va sortir el que va sortir. Però mira, estem aquí ara. I a nivell de logística, això és un poc més així per sobre. Vosaltres haureu hagut de constituir com a associació? És a dir, sou un ent jurídic o sou una guàrdia de replegat i no cap papers i si qualcú se mor... Les dues coses. Puerto Rico. Les dues coses. Som una associació, però també som una guàrdia de replegats, tot això que tu has dit, sí. El primer any no ho érem, però després no van dir si no ho sou, vos tancaran a la presó i van dir, de moment... No m'agrada com es tanquin a presó. De moment estic equivocat. Tot i que la presó també està bé. Pensa que la presó, si aneu, llavors podeu estar amb en Pedrito. No està, en Pedrito. I normalment, és a dir, la part que no sabeu, és a dir, qui involucra? És a dir, a part de la MOVO, perquè jo quan penso en la MOVO sempre m'era manco a vosaltres tres sí que vos teniu més identificats, però a vosaltres dos, és a dir, quanta gent hi ha darrere la MOVO? No només voluntaris, sinó que el nucli de la MOVO, quanta gent sou? Direcció de la MOVO, avui en dia som 14 persones. I sou tots d'Esplà? Jo enviat de campanet. Sí, me lo de manco. campanet no veu la mandíbula, que se li remena. De campanet. Campanet és pla o no? Ja ho demano. Jo és que sempre m'he perd amb això de les... A nivell de droga és Esplà. A nivell geogràfic no. Vale. I sí, me lo manco. És a dir, sou gent que teniu un inquietud musical i trobeu que en Esplà hi ha un inquietud musical més enllà de les verbenes i el reggaeton, que no és el reggaeton entès com a... el reggaeton no m'agrada, això ranci no, però és a dir, aquesta música enllaunada, trobeu que hi ha moviment, perquè a Manacor hi ha molta música, en Esplà també hi ha molta música. Home, Bueno. Jo entenia un poc Manacor dins d'Esplà i... Bueno, no se m'hauran d'enfadar. El que Manacor deixa-los fer, sí, que facin el seu. Però... Vull dir, hi ha tradició perquè moltes vegades en el poble això, si hi ha un bar, per exemple, la Poble Bar la plaça, que diguem, que a nivell cultural sempre ha fet moltes coses. En el Pla teniu qualque bar així, també. Així de prop, ara no ho sé, és a dir, a Sant Joan, que és allà on va néixer la MOVO, un bar així, tipus musical, que sempre és... No és això realment. No hi ha un Can Giro a un lloc així. És a dir, són antros i la gent va allà a beure i a fer altres coses. En bar de mal. Però no. Sí que en el Pla jo crec que jo sí que hi ha hagut molt de grups així de versions, aquest rotllo sí que s'ha mogut més, però així grups, bé, ara hi ha Maria Jaume i Maria Mil, però jo crec que en aquest sentit Manacor i Pal no dominen, i després la resta fem el que poden. Clar. I una pregunta, vos fa por que la MOVO creixi molt? Però superhonest aquesta pregunta, vos fa por que vos fugir de les mans a nivell... No sé. Abans de contestar també, una cosa anava a demanar jo també, és a dir, ara teniu gent contactada a la MOVO, és a dir, me refereix que els voluntaris vos bastaran, que l'any següent, al grup de dur una carreta de filipinos. Sí. Perquè filipinos, ho comentàvem jo, Mateu, de filipinos, per explotar els ha de comanar amb antelació. Saps què dir? Perquè si no, els unen en una caixa amb dos forats per cantissaire i els han de comanar en 2 mesos o 3 perquè a vegades s'extravien. Però, és a dir, hi ha gent contractada que fa feina per la MOVO, a dia d'avui. A dia d'avui no, però evidentment, en el festival evidentment que hi havia gent contractada. Per exemple, la seguretat, no sé què més. Música, evidentment, tècnic de so, a part dels músics, per descomptat, tot això és gent contractada. Ara bé, els voluntaris i això sí que ho fan per amor a l'art. I nosaltres, evidentment, per amor a MOVO. I nosaltres, evidentment, no m'enduim ni una sola passeta. Vull dir que... I clar, això, perquè nosaltres, bé, jo, per exemple, col·laboro amb el Carnaval d'estiu i sí que des de dins veus un poc tot aquest trejemanejes de la indústria musical. Vosaltres vau trobat amb molts d'obstacles administratius, també, jo què sé, rotllo assegurances, gent que no vulgui, o gent que te digui, si fas feina en jo, te duré això, tal. M'explic? Aquesta forma de fer feina. Vau trobat amb, en certa forma, com dir-ho, gent que vos vulgui prendre el pèl perquè sou joves. Vull tres. Molt bé, aquesta paraula m'agrada. Vau trobat amb aquestes situacions?
Jo crec que sí. Sí, qualsevol vegada ha passat. És molt bo. Tampoc molts, s'ha de dir que tampoc no és que hi ha hagut una pluja de buitres, però sí que qualcun sí, vull dir, no diré noms, però... Realment també fa anys. Però sí. I intentau que tot el que feis pugui repercutir, per exemple, que aquí vam fer la mova, la gent d'espalda pugui hi vegi un reflex, és a dir, si vegi reflectida, és a dir, que hi hagi un benefici damunt d'espalda. Com ho feis, això? Com intentau, a part de l'oferta cultural, com intentau que la gent d'espalda pugui sentir la mova un pot seva? Com ho feis? Teniu qualque idea? No, man, fent cosetes. També depèn molt del poble. Per exemple, quan érem a Sant Joan, que això també és un tema, és a dir, abans érem a Sant Joan, ara som a Lloret, serà per qualque cosa. A Sant Joan la gent involucrar-se poca cosa, la veritat. I ara que som a Lloret, sí que és veritat que una de les premisses que vàrem acordar en l'Ajuntament va ser que el poble havia de veure certa retribució. I jo què sé, per exemple, pot ser des que els artistes vagin a un bar del poble a dinar, que per exemple s'ha la situació que Manel era dinant en el pou, saps? És a dir, hi havia els 4 de Manel i l'equip tècnic allà dinant a un bar de ranci del poble, amb tot el respecte cap a aquest bar. I jo què sé, després com anar al càtering en el forn, aquestes coses sí que intentàvem... El bar van posar per paradeta. És a dir, un poc com que intentau que tot quedi en família, no? És a dir, que hi hagi la major repercussió damunt l'economia d'espalda per tenir un impacte negatiu, no? També s'ha de dir que si gent de Lloret tenia un descompte en comparació amb el rest. Totalment. Penso que a Campanet va venir Carlos Sandes i no me'l van fer cap descompte. Deuen ser l'únic, perquè clar, ho donem tot una empresa privada, saps? També te diria, qui puta vol anar a veure en Carlos Sandes, també, que no sigui una niña de 14 anys, saps què t'he dit? Va ser increïble. En són ganes, també. Un Montsuc demanaves, però així que estava sonat. I llavors, jo me'n recordo, quan hi havia aquells concerts a Porreres, la gent de Porreres duen la pulsera i ja està. I jo me'n vaig si ets de Campanet, aquell concert no l'has pagat una vegada, l'has pagat dues. Primer, el que ha pagat l'Ajuntament i segon, l'entrada. Som el poble més normal del món. Per ells import de successions, tipus pagar l'urbiat. El que des de Porrera va ser un poc una inspiració. Va, manco per jo, vull dir, però crec que pot passar molt en general. Vull dir, això de Porrera era un poc idea, de dir, cony, vull dir, està bé que... De fet, l'any passat, bé, jo justament no era, però vols dir que l'any passat, o sigui, l'altre, que s'havia de fer Sant Joan... 2019. No, 2020. O sigui, 2020. És que s'havia de fer 2020, que no se va arribar a fer, però és a dir, l'entrada per de Sant Joan havia de ser gratis. Vull dir, l'entrada per de fora havia de ser 15 euros o 20, no em recordo ara. Però després de Sant Joan havia de ser gratis, vull dir que també a Sant Joan també intentaven que hi hagués aquesta retribució, però... Sé que potser no mos podeu dir molta cosa, però ja així per anar un poc acabant en l'entrevista, què mos espera la mova 2022? Retos. Però heu creat un pot de hype, Sí, qualcú. Jo crec que la idea és seguir amb la filosofia i amb el que hem fet fins ara. Vull dir, no crec que... Abans també ho demanàvem si volien seguir creixent i passàvem pena que se m'ho anant les mans. Jo crec que no. Jo crec que nosaltres, al final, ens agrada fer les coses bé i tenir-les controlades des del punt en què nosaltres tenim la nostra vida i estudiant les nostres coses o fent les nostres feines. Per tant, si se m'ho en va a les mans, no és intenció. Per tant, jo crec que serà més o menys com l'anterior molt, però amb un creixement del mateix nivell. Doncs, o no. I vos han criticat molt per aquest canvi de gratuïtat a pago? És a dir, jo m'ha sorprès molt perquè realment pareix i que la gent no n'és conscient. Jo crec que si fas aquesta pregunta és que no n'és conscient de lo que hi ha darrere. I que pagar, no sé, què volíem guany? 21, 20, no sé, 30 i pico d'euros. Depèn. Hi havia un primer lot d'entrades que eren més barats, que eren els primers en 12 euros els 3 dies, que després, ja quan arribaves al final, eren 38 els 3 dies. 38 els 3 dies. O si no, 12, de 8 cada dia. De 8 cada dia o 30 i pico els 3 dies. Jo crec que, i ho dic en sèrio, la gent que s'hagi queixat són normals. I si... Però jo trobo que s'ha de pagar, primer, perquè hi ha una feina darrere que la gent no veu, i segon, perquè oferiu un producte de qualitat. Ja ho hauré dit, d'acord? Vos estim molt. Gràcies, Joan Mateu. Mallorca vos necessita.
No, si ja no se queixa, això és veritat. Nosaltres no pensàvem que se queixin més i els poden comptar en solits de setmana. El que passa que a vegades se queixa un i prohibit el món. Hi va haver aquell tuit de RoboFest, fent referència a això, que s'ha de dir que és enginyós, com a concepte és enginyós. Sí, és enginyós. S'ha de desmuntar en 2 segons. Per tant, també és clar que sempre ho entenc. Sí, la gent que realment li ha de festival i valora la música ho entén perfectament. Clar. Si no, jo crec que heu estat sempre molt transparents amb això i que vau dit abans de que volta nova no duia ni un dura. Vull dir, aneu de net a net. Si heu d'afegir. I això m'imagino que també, jo crec que la gent ho entén i en certa manera també, en el final jo crec que, tampoc no puc saber els artistes perquè no els conec, però crec que vegin que sou joves i feis coses perquè voleu i tampoc no teniu un ànim de lucre aquí per vendre Mallorca als hotelers com altres festivals. Jo crec que també la gent, els artistes volen venir també i la gent és igual pagar un cert preu perquè sap que vosaltres aquí no veniu tampoc a Montsilla, saps què dic? I el feedback dels artistes quin és? És a dir, que vos han dit, així no fa falta que digueu noms, però és a dir, jo crec que això també és important, que se senten bé, els agrada com ho viuen, perquè sé que vareu dur Billion Division, aquests no devien saber on era Sant Joan. No. Aquests van quedar cara en nau. Sí, van estar que meva, bona gent. Bona gent. El tio menjava moltes patatilles, no? Vull dir, volia patatilles. Pelotazos, eren pelotazos, jamón. De tot tipus, de tot tipus. Però, de veres, quin és el feedback que vos han donat? És a dir, la resposta dels artistes, els agrada anar a Samovo? Sol ser bastant bona. Sí, bastant positiu, sí, no disfruta. Jo ara mateix, per anar, això, feedback positius, molt positius, un record molts, i de gent així, d'artistes que dius, hòstia, aquest potser té un catxer més alt, potser serà un poc més estrelleta i tal, que després potser te sorprèn i te dones les gràcies a matar i tal. I negatiu, quasi cap, no? Ara és que ara mateix no en record cap, o algú n'hi deu veure, però vull dir, ara mateix no en record. S'ha de dir que és un tema que cuidem molt, tot el que són el tema dels tractes per artistes, els camerins, tot això, intentant ser iguals en tots, tant en l'artista més emergent com en l'artista més consolidat, i també és mateixa importància. Exacte, per nosaltres tots tenen la mateixa importància. Això és una cosa que t'agraeixen tant els que estan més amunt, des de Manel, de Carinyo, que són gent que en el final ens ho van agrair moltíssim, com una persona que pugui començar com Ana Maria Heim, saps? Per exemple. És a dir, no han vengut molt de divos, no ha hagut divos, d'aquests que diuen què eres tu, no sé què. Hi havia gent que mos pensaven que seria més diva del que va ser en el final. Sí, això és el que jo record, sí. Gent, una cosa, vos ha passat mai veure músics xerrar malament, jo què sé, en els pipes, per exemple. Això ja és una cosa que no aguant. Saps? És a dir, veure faltes de respecte cap a treballadors per part d'artistes. En sèrio, no fa falta dir noms. Però... No n'he dit cap ni un. Això, a lo millor, si ho xerraves amb els tècnics que estan per damunt l'escenari o per allà, aquí sí que a lo millor perquè els artistes, com ha de ser, són bastant friquis amb aquestes coses, perquè també, a la vegada professionals, una cosa abans l'altra, però nosaltres un tema que això ens passa molt de puntetes. Un tema que és interessant sí que és veure el rider, quan te passen avui, tal, camerino, sempre ets centricitats. I com més top ets artista, més excèntric sol ser, hi ha locures a vegades. Clar. Jo, per exemple, bé, perquè no ho sapigueu, vaig sortir l'anunci a Samoa que no se va fer. I jo, per exemple, en el meu camerino, jo vaig demanar dits de negres albinos, perquè m'han dit que donava un misticisme i vaig demanar això i un corn d'elefant. I m'ho van endur. Més normal que no se va. Més normal que no. Exacte. Sortiria un petxotés a l'última hora. No, bona van treure. Encuentren un corazón de elefante tirado en una rotonda de Sant Joan. I un bocata de froggrass, també. Jo res, jo crec que m'ha agradat molt xerrar i saber un poc més de com va néixer Samovo, com funciona, i ara ja sabeu que nosaltres sempre tenim els joquets, els minijocs, i avui hem preparat un minijoc basat únic i exclusivament en el que vosaltres feis, que és un tier list de festivals. Yeah. D'acord. Vosaltres m'haureu de dir on voleu que col·loqui... Espera, que vos tenc aquí, hauré de moure al costat. Cago en la verge.
Vaig explicant. Nosaltres aquí tenim un... Està bé, això, Mateu. Bé, nosaltres aquí hem posat una part de seccions. Primer de tot és, en aquest festival, quin sector poblacional creus que encaixa més? Evidentment, hi pot haver de tot a qualsevol banda. Primera secció, hippies pomolans i bruts. És a dir, aquesta gent que fa culte a ser xaderes, sabeu què us dic? Gent que se pensa que fa més revolucionari per anar amb roba vella, fora d'ada, saps? I se fan la crema molt ampla, no així? Saps que hi van bruts, però bruts. Després Cayetanos, ja sabem a quin sector ens referim, no? Típic, procedent d'Espanya, camieta, tal... Llavors, postureo pseudo-revolucionari, que és aquest rotllo de no sé què la revolució, no sé què, que si bandera republicana, no sé què, però bueno, llavors se pensen que estan assaltant el Palau d'Hivern i han anat a fumar una pan de porres a un festival, saps què dir? Llavors, postureo de llumets i purpurina, és a dir, aquest festival creava molt nines de classe mitjana alta que van al festival fer les fotos amb els llumets i portar un pot de purpurina, però molt de pinjar amb les cançons del grup o ni res, van allà per fer les quatre fotos. Van allà a voltar. A voltar van. Llavors tenim quillos, llavors gent que va molt en el banyo, gent que fa trampes, és a dir aquesta gent que sempre paga jaquetes i sempre va amb una jaqueta i diu vaig a sacar la jaqueta, perquè s'ha acabat d'engomit. O que diuen potser fa 40 graus i han sacat jaquetes en el banyo, coses rares. Aquest tipus de gent. Llavors, hipsters de classe mitjana i llavors, finalment, divorciats que se volen fer alternatius. Vale, Arenal Sound, on fi que diu? No, que és molt poc cutre. És molt poc cutre, això, fet vostre. Perquè mos patrocina aquesta pàgina, Time Merkel. Ho entenc. Vinga, va. Vinga, Arenal Sound. Estic entre... Jo crec que Quillos, ojo. Quillos... Això és el pitjor de Arenal Sound. Vull dir, a Arenal Sound a les 12, a la millor tens Carinyo tocant i a les 6 de matí tens Armin Van Buren i tots els Quillos de València. Hermel. És a dir, la piscina de Arenal Sound és un lloc que jo puc agafar sida, clamídia, tifus i antrats. Aquella piscina embarassa. No, però, vinga, on ho posaríeu? Jo, de Quillos. Hi ha molta droga, Va per Quillos. Sí, però jo crec que gent que va molt en el banyo n'hi ha tots els festivals. Ara veig pot spoiler mi, pot escar per davant i crec que me lo manco. Per a tots. El banyo venir un pot ser un festival, però... Clar. Però el que ha de dins el banyo me lo manco el mateix per tot. És un tema que no tindrem en consideració. Igual perquè... Arenal Sound on el posaríeu? Vinga, Quillos. Quillos. Vinga, el Bilbao BBK. Aquí no diries no està. Ja que han anat, jo no he anat. És difícil aquesta, Jo ho tenc claríssim aquesta. Divorciar que són fets alternatius. Perquè, jo què sé, potser tocava pizzis i coneixien un grup i anaven allà... Sí, divorciar que són fets alternatius. Jo el que trobo bo. El professor de naturals, guai, va llavors a les 16 alumnes. Veus que aquí n'hi ha altres que havia d'usarem, però la que hi ha això. De biologia. Bé, ja m'ho direu, arribar a final de curs, en les de segon de batxiller. No, això és trobosa. Pues jo posaria histèries de classe mitjana. Sí, ja també. Histèries de classe mitjana, sí. Ja ho veig. És que no és rock. Jo he dit que no és rock i la primera que m'ha pensat és postureo de llumets i purpurina. No sé per què. El que té molt clàssic, purpurina, segur. Però jo diria pseudo-revolucionari, també. Escolta'm, i no podria ser que no és rock, podria ser el públic objectiu són nines fies de constructors de Convergència. O no? Sí. Juliana Canet i companyia. O seria més rotllo hippies, rotllo més xicopaire, que trobeu? És que jo no el domini. Pixapins, me sents? Pixapins de la CUP. No, els de la CUP no paguen entrada, per tant, com he dit, de fies de Convergent. És propi, sí. I què faran?
Què trobàveu vosaltres? Jo és que no ho sé. Uns dos postureos, jo diria. Ocho de revolucionari o de llumets i purpurina. Sí, el més revolucionari. Allà no hi ha gaire llumets. Allà és que suposa el destinen a... Exacte, no hi ha llumets. Allà rostó i pancartes d'això d'energy control. Aquest que tenen la... Sí. Aviam, postureo revolucionari. Starlight Festival, segur que és això. Això no sé ni què és. Bé, ja ho explico. El Starlight Festival és un festival, bé, crec que se fa a Marbella, si no vaig malament. Un artista rotllo amb David Bisbal, llavors també, però també potser hi va, jo què sé, U2, saps? És un poc així. En David Bisbal, David Bustamante, en David Civera, tot nom igual. Jo crec que està claríssim aquest. De David, tant de David només poden ser Cayetanos. Ah, bé. Cayetano no, gent apolítica que sempre duen el suèter així, plegat. Aquests, si van a saber ben a lluvia, els hi robaríem el botellón. No tenen món. Bon criteri. Aquesta gent, si són gol 10, els hi robarien el cordó de les sabates. No se'n donarien compte. Això és tant. I el Cayetanos. Vinga, el Mad Cool. Vinga. Aquí hi ha els divorciats aquí a veure un grup d'aquests que tornen als escenaris perquè estan a punt de morir-se de fam. És molt d'aquest perfil, eh? També hi ha llumets i purpurina, ojo. Això anava a dir, llumets i purpurina. El Mad Cool és com un Lollapalooza. Mad Cool és el PSG dels festivals, vaig sentir una vegada. Està autèntic. Fins que has dit que no he dit teu. I llavors no el posaríeu? Llumets i purpurina, vinga. Llumets i purpurina. Mallorca Live. Mallorca Live... També és un poc llumets i purpurina. Ja diria llumets i purpurina, sí. Perquè aquí n'hi ha pocs. Jo hi vaig anar, què era, 2019. 2019 hi vaig anar. I jo crec que el meu amic i jo eren les persones més gates del festival. Tothom se feia fotos així davant dels llumets i nosaltres me vam tirar en terra, així, me vam fer una foto. Postureo, molt. Me vaig dur 3 camisetes i em vaig tornar una, perquè les altres dues les me vaig rompre. Quan tocaven de vaccins, així, cago en Déu. No sé si hi ha un pla gespa artificial, però quan t'hi posen gespa artificial s'acaba el Mad Cool, ben igual. Aquesta gespa que després té en rampa, perquè fa velocitat estàtica. No sé, això. Si reguen un poc, podran fer serades, podran jugar un màxim. Un poc de caucho i ja està. Aquí vam anar també l'any 2019 i jo crec que me'l va pegar també el virus de fer-me fotos i això, perquè ho tenim bastant. Jo en tinc una penjada en el quarto, també d'aquest any. És un virus. Vosaltres també deies un virus. No te diem vibe virus, perquè te peguen vibes. No ens té gelat, això. No ens té gelat. De fet... Primavera Sound. Primavera Sound. És que no ho veig. Gent que va molt en el banyo, jo crec. Vull dir... Que no ho sé. També, pensant en primavera, va tota la gent és artístic, té descompte, perquè van allà, se fan fotos, han d'anar vestit excèntric. Han de pareixer que surten d'una pel·lícula d'en Blade Runner. Saps? No, sí, hippies per moderns i bruts, sí. Hippies per moderns que van molt en el bany. No seria hipster de classe mitjana, primavera. Sí, no sé. Sí, més bé, ben bé. És la mateixa categoria, no passa res. Has de tenir un parell de centenars d'euros aquests dos. No pots... Clar. No pots ser tan per modern. No. No pots ser aquesta gent per modern viu d'incoves, aquesta gent que viu comuns i... Gent que creu poliamorosos. Data. L'únic que s'enduen és sida. Vinga, el Reggaeton Beach Festival. Això gent... Bé, no, Quillos també. Quillos i gent que va molt en el bany no podrien anar junts. Però van en el bany per raons diferents. Clar. Una cosa, podríem dir que el dress code de Reggaeton Beach Festival és un xale antibales? En el Reggaeton Beach Festival, el DNI espanyol no em deixa entrar, és d'Equador, DNI. No te deixen entrar. Espanyol no entres. Te diu, no. I també si fas més d'1,50 m no entres. Sí.
La camiseta que du tota allà és de Telefònica. Jo, ja que no n'hi he repetit, n'hi farà un dels que encara no aquest d'anar al bany. Man, mireu quin venen després. Aquí està. Jo moria. El bany està agafat per mi. Que no es queden al bany, però. Quillos. Quillos. Vinga, tu m'ho rodat. Bany, Bany. no, realment crec que no. També, hi ha molt de fibrat de gym, gent que són normals, els típics normals... Quan la camiseta? Que van al festival se lleven la camiseta i van així, van al gimnàs, van anar al festival. Has d'estar moltes hores en el Tomorrowland fent així. Sí. Has d'estar ficat. No, jo crec que no rulo tant droga com pot parèixer, en el Tomorrowland. Escolta'm, Hi ha més llums i purpurina que res. nosaltres campaner del Tomorrowland mos paga l'any, quan el fan? Enviam 2 helicòpteros carregats. Amadeu? Els llibres de l'escola de Campanet estan pagats amb els dobbers de Tomorrowland. No ho enganyarem. El patinador del parc, ho posa a Tomorrowland, de baix. El patinador del parc. Que gent que fa molt en el bany, ho poden coincidir en aquesta, no? Sí. Si has llum Dali, si purpurines cocaïna, va bé. Però si o no. Bé, o sigui, el que sigui, un pot de Kit Kat, sabeu que és Kit Kat? Ui. No ho sabeu? No. És Kit Kat, cocaïna en ketamina. Però diuen Kit Kat. I vinga, és darrer, jo crec que està claríssim. Sí. No pot xerrar. Hippie Bruts. Quantes categories tenen la paraula Bruts? I ja està, aquesta. Escolta, en el Vinyarro, jo al Vinyarro no he anat mai, però ja estic molt obsessionats amb el Vinya perquè hem vist molt de vídeos de blogs d'això de gent que penja per internet. I són fascinants. Fascinant, però. Rolos de gent, no sé com, amb el pèl de colors raros, que diuen coses subnormals, que revesteixen com a superfilosòfiques i són d'imbecilades, però saps què dir? No sé, ja ho passa més puta que la frontera. Gent que li rajen la tenda per robar-li. Jo he anat 2 vegades en el Vinyarroc i vos dic una cosa. El segon pis vaig acabar fins als collons. T'ho juro, m'he llevat els calçoncillos com un paper de Magdalena. Era terrible. I no eres que anava més brut. No eres que... Jo, el tercer dia vaig deixar de menjar. Jo vas agafar... Això és inaguantable. Vaig dir jo... t'ho juro, gent que cagava per el càmping. Cans amollat per tot, bebès que miraven per la rava. Això és molt de hippie. Escolta'm, jo tinc una pregunta, primer de tot. Vas enganxar paparró per allà, paparró, a qualque puça. No, però abans d'anar-hi, ma mare m'ha dit vacunet de tifus. No sigui que... Com si haguessis d'anar a Tailàndia, saps? Jo vaig... Cartilla de vacunació del Vinyarroc. Vaig anar al SPAC i dic, he d'anar a Angola, a Tailàndia i a Surinam. I m'ha dit, no, tu vas anar a Vinya. I dic, sí, m'han parat no sé quantes vacunes, em dic, per si un cas. No, ja no tinc qualitat, el buscar un festival d'aquest, d'això no, de super irresponsable. És a dir, jo em flipo equipis que tenen com... No un escans, escà, saps què dic? Arriba una ràdio i moien escà, saps què dic? Com dir, escà, ho passa malament, escà, tio, són aquí renau, saps? I els hippies sempre ho fan, això, tio. Pobres animals, tio, anem a passejar cap al festival, tio. Llavors es té com d'escapar-se i dona ja la culpa en el sistema, no sé què, que no m'ataqui els ous, Això no ho he una cosa, jo també tinc una cosa. El Vinyarroc, el que té és que jo hi vaig anar, en sèrio, per veure la rave. La resta me la suava. Però hi ha grups bons. Llavors hi ha grup de merda de gent en rastes que vols es puses botar de 20 metres fora. Però, exacte, saps? Però va estar guai. I de res joves, jo crec que podem anar concluint, no, Toni? Bé, ara poden treure la ruleta, no? La ruleta ofensiva. Tenim una ruleta. Però res, 2 minuts, que si no mos passam del temps. No, sí, avui tampoc no anem massa malament. Està Va, ruleta, tenim aquí seleccions. Feu-les ja, Amadeu.
Qualquer hora de festival, què trobeu? Ja està trucat, no me diu que... No. Ja ho tinc amb una dir, però no està trucat, no està gent trucat. No està trucat. Jo començaré i diré que és increïble lo molt que els agrada... Escolta, això és increïble. Els agrada que la gent sàpiga que se fiquen coca, però no els hi pot dir. Duen a terme accions de llenguatge corporal, d'anar a drogar-se, però tu, si abans de dir que vas tot drogat, se posen agressius. Doncs no. Què penseu vosaltres? Quina és la vostra experiència, no com a organitzadors de Samoa, sinó com a usuaris de festivals? Hi ha molta mandanga en els festivals. Sí. Això me va impactar molt el primer pic que hi vaig anar. La gent no se n'amagava gens. D'això que duen dues targetes, és a dir, paguen un sol mòbil, però duen dues targetes dins la cartera només per posternitat. I allà enmig sense amagar-se en gens. És a dir, és una cosa... La targeta és Springfield, saps? D'això que dius, com la faig servir per això. Però això no s'ha però no els hi pot dir res, com tu dius. Parlant del Vinyarroc, jo el més heavy que he vist és una persona anar a comprar tokens, perquè has de comprar els tokens, arribar, obrir la cartera i treure un bitllet de 10 enrodillat i fer... Això va ser... És innecessari, vull dir... No. Saps? Tu ho fas perquè vols que la gent sàpiga que te drogues. Te dona com un estatus. Te fa com a més guai. Saps? Jerarquia de la coca. Com aquesta gent que se pot fumar en 13 anys, tipus, que sóc de guai, però és un poc això. Gent que està encara amb aquest complex, sí. Però és ben igual el mateix, eh? És totalment igual. Són molt bons d'identificar, Perdona? Dic que són quasi igual de bons d'identificar que els camells de festivals, també són tot un tema. Les veu d'una hora en fora. Però jo crec que, en certa forma, ara jo xerro des de la meva perspectiva, jo m'és igual si se sense droga. M'explic? Troc que és totalment absurd aquest encobriment de la droga, saps el que t'ho vull dir? També perquè la cocaïna fa ric i els porros fan pobre i no està bé veure, saps? Saps el que t'ho vull dir? L'espit és la cocaïna dels pobres. L'espit és la cocaïna dels pobres, saps? La cocaïna del PCR. Exacte. L'espit d'en Joan Mateu és el Red Bull, en què fa la mateixa funció. Tu veus un vodka en Red Bull i... Jo només veus un vodka en Red Bull. Coca pica a que nostra, bé, jo no sé si m'ho vist mai de festa, jo vaig amb una puta moto. Amb una puta moto. A la festa d'Antonio Rac, jo no hi era. Jo no me'n recordo de res. Vaig nedar de vegades una hora i mitja. Nedava tot sol, dins la piscina. Ja em pensava que tu fogaries, tio. Ja dins la piscina. Sí. Ja hauries arreglat. Eres un altre pla d'existència, tu, no? Jo estava, vamos, vosaltres heu vist Interestelar? No, jo Mateu. Oh, clar, no tenia dimensió. Jo estava allà. Jo Mateu, jo crec que era com l'episodi que dels Simpsons que Homer no li senten dins una banyera, saps? I comencen a veure coses rares, això és tu, jo Mateu. Tu ja vas agafar un viatge astral. Va venir una amiga meva de Porto Colom, només en aquesta festa, i me diu, vaig estar mitja hora que te mirava i no me contestaves. És que no ho podies. I xerrava rojava. No, no vull dir. Però bé. I de res, avui, Toni, jo crec que podem anar tancant el capítol, no? Sí, podem anar tancant ja. Bé, per acabar, comentar que, bueno, hem xerrat bastant a Samoa, de 4 qüestions logístiques per xafarderia. Bueno, també recordeu que podeu seguir Samoa a Instagram, a Twitter, bé, segur que coneixeu Samoa, però no foteu. Serà que la meitat del nostre... El 90% del nostre públic és gent que segur que segueix Samoa, però bueno, Instagram, en el Twitter, i també teniu un canal de YouTube, o no? Estou a penjar el vespre. També teniu un canal de YouTube. Ho sé jo, però jo ho sé. Jo recomano públicament que hi aneu, en el canal de YouTube a veure Antoni i tu saps tallar. També tenim inversa, per si qualcú vol donar pel en Bitcoin, saps? Està bé, això. Ho pot fer. Està bé. I bueno, i res, i al final han fet una tier list i llavors han jugat a la ruleta ofensiva. Esperen que vos hagi agradat el programa, like i subscriure-us i moltes gràcies per haver vingut a tots
I l'any que ve, bé, sí. L'any que ve ja aniré a Samovo, vos ho juro. En Joan Mateu anirà a Samovo i complir el seu somni, que és anar a Samovo i poder xerrar de Samovo ben tinat. Una pregunta, però a zona d'acampada, perquè jo, si hi ha una trompada grossa, jo no puc tornar a Campanet. Ha de ser per l'aparcament mateix. Vos imagineu, vos juro que dormiré en el pàrquing 3 dies. Me dutxaré amb una regadora. T'haurem panades humides. Aquestes, les que s'obren del càtering, t'endurem, no passi, espera. Andes. Menjaré rovissos del càtering. Com en Diògenes, en Joan Mateu ja. Hem sobreviscut 3 dies menjant això, Hem sobreviscut 3 dies menjant rovissos. Jo fa 3 anys que visc. Els teus rovissos jo en soc cada dia. Moltes gràcies, Lot. Moltes gràcies. I bé, això està a cada rac, like i subscriure-vos. Moltes gràcies a tots, fins la pròxima. Adéu. Adéu.